la llum que guia en l'oscuritat, perquè mai perdrem la nostra dignitat i trobar una resposta per demà. Jo agafem l'herència que ens vareu deixar. Ei, la cara al vent, que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede patent d'un temps d'un país que ja anem fent. Corre lliure per el poble, la fera ferotge, mentre sonen les cançons cada nit i en cada concert Teresa rep homenatge i ens fa recuperar l'esperit. Què vos passa, valencians? On està l'identitat? Tu creus que jo em puc oblidar aquella forma de cantar? Cantaré la nostra història a cau d'orella i somiarem fins demà. Perquè vull, perquè tinc ganes de somiar. Som les flors que nas de la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar, perquè mai perdrem la nostra dignitat. Continuar la senda de la vostra essència i trobar una resposta per demà. no es podran guanyar mai si ens donem la mà. Jo agafem l'herència que ens vareu deixar. Ei, garra prohibició. Són ixos homes que coneixen a tot el món, a tot el poble, que van venir pel carrer dient Dios, Dios. A voltes diuen recuerdos. Dios, recuerdos. A voltes diuen ta mare vea. Bé, Dios. Dios, això que era la vesícula, no? Aleshores, gairebé, fins i tot, llavors, doncs, que són les paraules preferides d'Alfonso Rus. Va mirar la cara i em va dir Xavi, Dios. Perquè, clar, anava passant gent pel costat i Dios, recuerdos. Don Juan Carlos, ¿dónde se va? I ell va dir, me voy a Montjuana. Papa Benedicto X V Palito. Quina coca, Regina. No solo de un trabajo de China, pero ya está. Reginín, quina coca d'així. Reginín. Ja està, això era. Sabeu què és? Reginín, de Clarice. Ells canten el mapale. Esto sabeu què és? El... Es marca tots. Mira. Es marca tots. Reginín. I això són reportatges de Callejeros per Benlloc, un poble de 1.000 habitants i moltes cabres. Veiem el fem dipositat en tots els cantons de el campament, conegut també com la Pina. Tinc la càmera al revés, la posem ara ja bé. Bona nit, Benlloc, la Plana Alta, Castelló. Què estàs fent així? Así, pues al festival ahora comprar una cerveseta. L'he posat a Xina i el vídeo així mà. Bueno, ara ja està a Xina. Pues así ya, espera que em puges bien. Así, a comprar una cervesa. Però això és una entrevista. No, anem así a comprar una cerveseta y después anem... I això ha sigut tot, no? Algo més que dir? La cartera l'he perdut. Sí que... Algo molt habitual durant el festival. Tirar-se colonia en un con botelleta d'educació física. Reginín, despediste. He perdut la cartera. I un pendiente. Bona nit, Vidiet Nocturn. Última nit de Fesioc. Està... Neus. No. Neus és ella. Juan. Voleu presentar-sos? Ja parle jo en les os. Regina Ferrero, vinc d'Ontinyent, però pròximament seré empadronat en Benlloc. I la meva missió en la vida és, jo que sé, anar de festival en festival, no sé. I DNI? DNI, 0. 0, lletra, la geminada. I no sé. Neus l'aranya! Com era lo de... Jarella. Garella. En Fesioc, que vull ser carnisser. Perquè repartís xorís. La meva missió és vendre teles. Per què? Perquè vau fer un trepitxeo i no vau sortejar la tele. No, la tele de la Ai, vendre teles, tela. No, tele. Torito.
Tret trau, tiret el pieroram, tiret el trau. Bueno, 7 i 10 del matí. Regina, si no tens el vídeo... Pues yo solo sé que no sé nada. Això de les neuetes, la boca a la misela. Tornem a començar perquè això és fraudulent. 7 i 10 del matí, en estos moments. Dia... Diumenge... 7 de... No, 5, 6 i 7, 8 de juliol de 2012. D'ací unes hores agafem el cotxe direcció Ontinyent i bé, el fesjoc el donem per acabat. Has sigut del fesjoc? Molt contents en la gent ben lluquina que hem conegut? Perquè sí, això és el nostre pisset piloto. Sí, tots i sos trastos. Pues van començar parlant de fardos i acabem parlant de fardos. Així n'hi ha un. Bon dia, bona nit i salut I esquerrans. i poesia. Reguinin, que coca vaig fer, Que coca vaig fer. Que coca. Haurem de fer un club de fans i un telèfon d'atenció. Ens comprem un mòbil i a poc. Però si estem cara al sol. Caterina, vine per aquí, per favor. Caterina Dragó. Els nostres veïns dirien molt bé. Tots ben faena. I això que el diumenge és el dia del descanso. Banda de Sant Rafael. Regina, la conductora de l'any. Bravo. Arribem a... Aplaudiu tots, collons. Arribem a Ontinyent després de 3 dies. Pues sí, ja estem en Sandra. Clava-la ahí. Ah, clar, bé. Tu clava-la. Però per què t'han posat tu soles? Sou un narciso. Mira, cartó. Va, una bolsa per cada un. Una, en recolectant cartó i va i no te va pedir la tia. Els humos són el teu fardo. Chorizo. Un chorizo per cada un. Napolitanes. 4 napolitanes per cada un. Que ruïnosos som, che. Quantes n'hi ha així? Hòstia, són impars, n'hi ha 9, doncs tu te'n quedes 5, que tu menges més ensaïnades. Sí? Els dies. És la tua bossa? Oi, no so. L'Isla de Guadalcanal. Vigila i fuig de la guàrdia que et jugues la vida. Camina entre preguntes i pols, esquiva engarrotades, continua la partida. Camina que no és qüestió de sort i corre abans que arribi la mort. Camina que no és qüestió de sort, colpeja fort. Dios, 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 Dios. Recuerdos.